El creixement que hem tingut a Pimec els darrers anys ha sigut extraordinari. Aconseguir la representativitat en paritat en el que és la representació de les grans empreses no havia passat mai, ha sigut un fet històric. I a més, hem homologat el mapa patronal de Catalunya en la homologació a nivell europeu on separem petites i mitjanes empreses i grans empreses en igualtat de condicions per poder-se defensar. Pimec va fer l'any passat una reflexió molt important, com tenia que cometre en el futur el seu model de governança. I per tant va plantejar que la necessitat de poder tindre presència, de tindre coneixement i de poder defensar a les empresàries i als empresaris que representa necessitava un nou model de governança. Projecció cap al futur on d'alguna forma vaig prendre una decisió. Donar un pas al front perquè realment veig que davant d'aquest model de governança la meva trajectòria empresarial, la meva trajectòria de directiu i la meva trajectòria i expertise que he tingut en les meves diferents activitats em permeten posar-me al capdavant en un grup d'empresàries i empresaris on podem plantejar els propers 4 anys per defensar-te i representar-te. Per tant, et demano la teva confiança. Moltes gràcies.